Bona tarda. Anem a començar perquè serem aquí molt britànics, farem una hora justa perquè després tenim l'assemblea de compromissaris. Bé, benvinguts a aquest primer acte d'entrega dels premis a les millors pràctiques en conciliació de la vida professional, familiar i personal dins del sector sanitari que està sota l'auspici del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Heu de saber que la idea original va sorgir de metgesses.cat i la vam presentar a la Junta abans de la pandèmia, però com tants altres projectes va quedar una miqueta amb stand-by i aproximadament fa un any vam dir que això ho havíem de tornar a posar en marxa. No sé si voleu que... Bueno, sí, tenim el títol. Després de la pandèmia el que sí que hem constatat és que hi ha hagut un augment important del patiment emocional dels metges i altres professionals sanitaris i aquest no ha deixat d'augmentar, segueix augmentant. I això ho tenim ben objectivat a la Fundació Galatea. I és per això que aquest projecte en aquests moments s'ha convertit per a nosaltres en estratègic pel Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, ja que tenim el convenciment de que conciliar la vida professional, familiar i personal no només augmenta la satisfacció dels professionals, sinó que millora i preserva la seva salut física i mental. Crec que això la Lucía Artacoz ens portarà, una mica objectivarà i ens portarà uns números, de què és així, i no hi ha cap dubte que les generacions més joves estan deixant molt clar que el futur va cap aquí. Donar resposta, per tant, a les necessitats de conciliació del col·lectiu és fonamental i garantir el benestar emocional dels professionals és clarament una responsabilitat tant dels col·legis professionals, però també dels centres sanitaris i també de la Conselleria de Salut. I per tant agraïm, i aprofito per agrair a la Mercè Sala, la secretària general del Departament, que estigui aquí donant recolzament a aquesta iniciativa. Perquè el benestar emocional dels professionals té claríssimament un impacte no només, evidentment, amb ells i les seves famílies, sinó que també té una repercussió en l'atenció que donem als pacients. L'objectiu dels premis és posar precisament en valor públic aquells projectes que impulsen aquestes mesures de conciliació adreçades a metges i no només a metges i també promoure, divulgar aquestes bones pràctiques entre el col·lectiu, contribuint una miqueta que tingui aquest efecte una mica taca d'oli, o de contagi, intentar que aquestes bones pràctiques vagin passant de centre en centre. Algú podria pensar que són pocs els projectes que hem analitzat, que s'han presentat 8, com després us explicaran, però era necessari posar aquesta llavor i començar a caminar per tal que aquesta iniciativa anés creixent i, com us deia abans, fes possible que s'encomani a d'altres centres sanitaris. La feminització de la professió va portar en el seu moment a començar a valorar molt més els temes de conciliació, però jo crec que han estat més aquestes noves generacions, tant de dones com d'homes, que han reivindicat encara més força i que han situat la conciliació en un dels seus valors. Jo crec que les organitzacions sanitàries haurien de tenir presents si volen retenir talent. Realment aquelles organitzacions que posen en valor la conciliació i realment fan projectes de conciliació efectives són aquelles que són capaces de retenir els seus professionals. I en un moment de manca de professionals, francament, també és un actiu a tenir en compte. Per finalitzar, vull dir que el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya volia donar visibilitat als projectes, però també als professionals que ho han fet possible, als centres que estan compromesos amb la conciliació. I per això no només donarem un diploma, donarem una petita gratificació que serveixi per fer una festa, per gaudir d'aquest premi, però també un segell que pugui identificar aquells centres que tenen pràctiques de valor en conciliació. Per tant, com veureu, rebran tres obsequis. D'acord? I no vull acabar sense donar les gràcies. Gràcies a tot l'equip de professionals que han fet possible a la Junta per donar recolzament a la idea, però sobretot als metges i metgesses de tots els col·legis de metges de Catalunya que han format part d'aquest jurat, que han treballat, que han analitzat els projectes, que han ajudat a veure com podíem valorar-los d'una manera
objectiva perquè fossin aquells que eren millors els que estiguessin avui premiats. I agraïm molt també a la casa, a l'Anna Mitjans, que ha treballat moltíssim, i a tots els altres que han donat, fan que sempre aquests projectes puguin tirar endavant i es quedin vistosos. I moltíssimes gràcies a tots els que heu participat. Sé que ha sigut un esforç addicional el fet de fer aquest projecte i posar-lo dintre de la pàgina web, que és complicat, i sobretot per la vostra iniciativa, i enhorabona als que finalment heu guanyat. I a tots vosaltres moltes gràcies per ser aquí. I dono la paraula a la presidenta de Metgeses.cat, que serà la que us explicarà una miqueta la metodologia i quins projectes hem avaluat i com els hem avaluat. Àngels Escursell, tens la paraula. Moltes gràcies, Elvira, per la presentació. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí i moltíssimes gràcies per donar recolzament a aquest projecte que és Metgeses.cat i que el projecte del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya de donar visibilitat a les pràctiques de conciliació. Els objectius ja els ha explicat l'Elvira. L'objectiu és que les nostres organitzacions sanitàries siguin unes organitzacions magnètiques, que la gent hi vulgui anar. Evidentment, el que trau més és un bon sou. Això ja no hi ha dubte. Però com que això difícilment ho tindrem solucionat, la segona cosa, i que les generacions joves valoren molt més, és el treballar a gust, un bon equip de treball i unes bones pràctiques en conciliació segur que aconsegueixen que la gent treballi més a gust. I com ho hem fet, això de valorar aquestes pràctiques en conciliació? Doncs hem agafat gent de tots els àmbits, d'atenció primària, metropolitana i rural, atenció hospitalària, tant hospitals d'alta complexitat com comarcals, i altres àmbits, sobretot sociosanitaris, salut mental, etc. I hem agafat gent de també totes les àrees geogràfiques dels 4 col·legis de metges de Catalunya per poder fer aquest jurat. En total hem sigut un representant del Consell de Col·legi de Metges, un representant de Metgeses.cat, un representant de cadascun dels col·legis territorials, de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, uns representants de cada àmbit professional, tant atenció primària com atenció hospitalària com altres, un representant del sector de la prevenció de riscos laborals i recursos humans o similar, i un representant de l'àmbit menys representat per poder equilibrar una miqueta aquest tipus el personal que ha fet aquest jurat. Aquests som els que hem participat en el jurat. Com veieu, no ha sigut una cosa de 2 persones, realment és un equip important i que realment cal agrair l'entrega i la il·lusió en què han participat en aquest projecte. Per valorar els projectes, el jurat ha tingut en compte el grau d'adequació de l'actuació, la bona pràctica o el projecte en cadascun dels àmbits, si s'havien aconseguit objectius o no, o sigui, no eren idees de projectes, sinó que eren projectes ja en fase d'aplicació, implementació i alguns amb resultats, la majoria amb resultats molt clars. La base de nombre de professionals als quals ha arribat, si realment hi havia enquesta de satisfacció o no dels professionals, com s'havia valorat, si això havia impactat en la qualitat de vida dels professionals i de l'equip, i el que també era molt important era la innovació i l'originalitat, perquè hi ha coses que més o menys anem fent tots, però hi ha idees brillants de gent que ha aconseguit identificar pràctiques que realment donen molt de valor a la conciliació. També hem valorat si aquestes pràctiques serien reproduïbles en altres centres o àmbits i si havien patit ja o havien tingut una avaluació interna positiva. Com us dic, eren projectes no només en fase inicial, sinó també en fase de desenvolupament i de valoració de resultats. Ara no sé què he tocat, però... I aquesta és una mica la graella en la que ens hem basat per fer la valoració. Com veieu, són criteris objectius, hem pogut puntuar cadascuna d'aquestes idees. Els projectes eren si tenien dades d'efectivitat,
hi havia diferents puntuacions de l'1 al 4 en funció de diferents ítems, però que realment ha sigut una cosa objectiva i valorada per més d'un avaluador i després posades en comú. O sigui que realment ens ho hem meditat bastant la valoració d'aquestes pràctiques. I un cop us he explicat això, volia presentar la doctora Lucía Tascot, que és la directora de l'Observatori de Salut Pública de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. És una metgessa especialista en medicina preventiva i salut pública, desigualtats de gènere en salut relacionades amb el treball i riscos psicosocials, i jo tinc l'orgull de compartir amb ella a la Comissió de Salut i Gènere de l'Hospital de Sant Pau també. I us deixo amb la Lucía i ja veureu que disfrutareu tant com nosaltres en la comissió quan la sentim a parlar. El tema és els avantatges de la conciliació a les organitzacions sanitàries. Endavant, Lucía. Molt bé, doncs bona tarda. En primer lloc vull agrair-vos l'haver-me convidat a aquest acte. Em sento molt contenta com a metgessa i com a persona professional que porto molts anys treballant en desigualtats de gènere relacionades amb la salut. Aquesta és una celebració, és una festa, crec que és un gran pas per tractar de millorar la conciliació de la vida laboral i familiar entre tots i totes les professionals, per millorar la nostra qualitat de vida, per contribuir a la sostenibilitat del sistema sanitari i també a la seva qualitat. Quan em van convidar a fer aquesta breu presentació prèvia al lliurament dels premis, em van dir parlar sobre els avantatges de la conciliació en les organitzacions sanitàries. Després jo pensava potser era la necessitat d'impulsar pràctiques per millorar la conciliació de la vida laboral i professional. De fet, les dues companyes que m'han precedit han parlat d'això. Miraré de transitar per algunes raons i per algunes que expliquen la importància de premis com aquest i d'altres actuacions d'aquest tipus per millorar la conciliació de vida laboral i familiar. En primer lloc, tal com comentaven les meves companyes, la professió mèdica és una professió extraordinàriament feminitzada. Podeu veure a la vostra esquerra, són dades de l'any 2015 o al voltant de l'any 2015 en diferents països. Podeu veure com, en general, les dones suposem aproximadament la meitat de les persones que treballem en medicina, amb diferències molt clares entre països. Com podeu veure, a la part de dalt, els països d'Europa de l'Est tenen una proporció altíssima de dones que treballen com a metgesses, al voltant de les 3/4 parts en països com Làtvia o Estònia, les 3/4 parts de professionals de la medicina són dones. Per contra, aquí sota tenim Corea i Japó, que només menys de la 1/4 part dels professionals de la medicina són dones. Als Estats Units la proporció també és relativament baixa, una 1/3 part. A Espanya, al voltant del 2015, era més de la meitat, el 51% dels professionals de la medicina eren dones. Algunes xifres actuals a Espanya. El 2021, en dades de l'Institut Nacional d'Estadística, de l'INE, ja més de la meitat de les persones col·legiades com a metges o metgesses són dones, el 53%. 20 anys enrere era aproximadament la 1/3 part. Estem augmentant molt i una tendència creixent constantment de dones en aquesta professió. El 2020, a més, a més de mirar el que suposa, la proporció que suposen les dones en la professió mèdica, mirem el sector sanitari, penseu que segons l'enquesta de població activa, aproximadament la meitat de les persones que estem ocupades al mercat laboral d'Espanya som dones, una mica menys de la meitat, però en el sector sanitari són 3/4 parts de les persones que treballen en aquest sector són dones. Clar, aquesta progressiva i creixent presència de les dones en el treball remunerat i en concret en el treball de medicina i del sector sanitari no s'ha acompanyat d'un moviment invers també cap al treball de casa, el treball domèstic i treball familiar que es realitza a casa. Les dones, també les metgesses, continuen tenint una càrrega molt més alta de treball domèstic i de cura a casa molt més alta que els homes. Llavors, aquí això ens col·loca en un problema. Que alguns, recullo aquestes
aquestes declaracions que feia el president del Consejo Andaluz de Colegios de Médicos del Colegio de Médicos a l'octubre de 2022, en què són afirmacions que de tant en tant les sento, les llegeixo. El portavoz de los médicos andaluces dice que las mujeres priorizan la familia al trabajo y dice, le pongo el caso de mi hija, que no quiso quedarse con mi consulta, porque se refereix a la consulta privada, porque prefería disfrutar de sus hijos. Com si les dones tinguessin que treballem en la medicina o qualsevol altre sector tinguessin menys compromís que els homes en aquesta professió, cosa que no és certa. El que explica aquesta enorme tensió que tenim ara en el sector sanitari en relació amb la conciliació de vida laboral i familiar és que, tot i que hem avançat molt, encara queda molt, però hem avançat molt, en la igualtat de gènere en el treball remunerat, en canvi, continuem amb una organització de la societat molt basada en la divisió sexual del treball, que assigna a les dones, per ser una alegria veure tants nens i nenes aquí, que bé, humanitza el sector. El treball domèstic i de cura a casa continua sent una responsabilitat principal de les dones, també de les metgesses. Això què significa? Que moltes d'elles, quan comencen a tenir criatures o hi ha persones que requereixen una atenció especial a casa, han de disminuir el temps de treball remunerat, cosa que significa que disminueixen les possibilitats de promoció i també de fer recerca, cosa que també es relaciona amb el prestigi. Per contra, en aquesta divisió sexual del treball, als homes se'ls assigna el paper de sustentadors econòmics principals de la llar, que també, des del punt de vista de salut, té les seves conseqüències negatives. Com a sustentadors econòmics principals de la llar, en general, en tots els països del nostre entorn, de manera més o menys accentuada, quan les famílies comencen a tenir criatures, ells, els metges en aquest cas, tendeixen a augmentar el nombre d'hores de treball, cosa que contribueix a augmentar els ingressos, però també les possibilitats de promoció i de recerca, amb el consegüent reconeixement. Per tant, la base està en un ordre social, la base d'aquest problema està en un ordre social que se sustenta en bona part en una divisió sexual del treball. Això costarà, estem avançant, però va lent. Mentrestant, les organitzacions, si volem sobreviure, si volem ser organitzacions justes amb els seus treballadors, les seves treballadores i, a més, sobreviure com a organitzacions sostenibles, hem d'impulsar diverses estratègies de conciliació de vida laboral i familiar. Alguns articles, des de fa uns anys, el tema de les dificultats de conciliació de vida laboral i familiar en les organitzacions sanitàries i la importància d'impulsar accions per facilitar la conciliació de vida laboral i familiar, que amb l'organització habitual del treball en les organitzacions sanitàries és molt difícil, aquest punt està en l'agenda de les revistes mèdiques. Aquest és un article recent, de 2019, de JAMA Network Open, que parla de les metgesses joves. Diu, les metgesses joves estan vivint en un entorn molt diferent al de fa unes dècades. Ja no són minoria. És més, en el nostre context som majoria. Saben que estem en un context en què sabem que tenim com treballadors i treballadores uns drets i, a més, unes actituds en general de la societat cada vegada més favorables a que hi hagi una equitat de gènere. Diu, això passa en relació amb el treball remunerat. Diu l'article, però això no passa quan analitzem el que hi ha a la vida privada. Diu, les dones joves, les metgesses, quan tenen responsabilitats familiars, han de reduir les seves hores de treball molt més que els homes per tractar de facilitar la conciliació de vida laboral i familiar. I parla dels resultats d'un estudi realitzat en metgesses joves. En els 6 mesos següents a que comencen la seva carrera, això és als Estats Units, el 3/4 parts en els 6 primers anys de la seva carrera han reduït les seves hores de treball, treballant a temps parcial o estan considerant treballar a temps parcial, cosa que es pot associar a les desigualtats que veiem més tard al llarg de la carrera entre homes i dones en el seu desenvolupament professional. Un altre article, aquest de 2015, també sobre el mateix tema, i abans ho comentava, crec que ho comentava l'Elvira, deia hi ha problemes, el nombre de metges, de metgesses és limitat. Si tenim
si a més part d'ells i d'elles estan considerant deixar la feina assistencial directa per altres més administratives, aquí tenim un problema gros. I això és el que aquesta revisió sobre la intenció d'abandonar l'assistència directa per part dels metges i metgesses. És una revisió que entre les conclusions deia factors tals com les llargues jornades de treball, la conciliació de vida laboral i familiar eren particularment rellevants per prendre aquesta decisió de deixar l'atenció directa. I com a conclusió cridava als directius i directives de les organitzacions sanitàries, a les persones que estan treballant en política, que prenguin decisions, accions per millorar la situació de les hores de treball dels metges i metgesses i de les condicions de treball de naturalesa psicosocial. Abans l'Àngels comentava, home, òbviament el que volem per estar satisfets és que ens incrementin el salari, incrementar els ingressos. Això és obvi, perquè millorarà la nostra satisfacció, això és obvi. Però penseu una cosa, guanyar poc és font d'insatisfacció, guanyar molt no és font de satisfacció. Això en l'anàlisi del risc psicosocial del treball sobre la salut és una evidència. En canvi, treballar en unes situacions que et permetin, que et donen flexibilitat per conciliar vida laboral i familiar, de respecte, d'igualtat d'oportunitats, això dona satisfacció. Per tant, crec que és important també tenir-ho en compte. En qualsevol cas, un altre article que parla de hem de fer alguna cosa, hem d'impulsar, facilitar la conciliació de vida laboral i familiar. I també comentaven les companyes abans, és que no és ja una qüestió de gènere o un problema que afecta les dones perquè continua vigent aquesta divisió sexual de treball, és que les noves generacions no tenen un sistema de valors diferents al que teníem la meva generació, per exemple, que posava el treball remunerat al centre de la vida. Aquest és un estudi, això és l'American Medical Association, que diu, atenció, als metges i metgesses millennials, per ells la conciliació laboral i familiar és una prioritat. El 92% diu que és una prioritat. Però només el 65% diu que en aquest moment de la seva carrera, són persones professionals entre 30 i 40 anys, en aquest moment pot conciliar adequadament vida laboral i familiar. I un dels metges entrevistats era un estudi que combinava metodologia quantitativa i qualitativa. Deia, volem mantenir les nostres identitats i relacions fora de la feina. Molts metges grans van sacrificar tenir una vida per ser bons metges. També és cert que fa unes dècades la majoria aplastant de professionals de la medicina eren homes que no havien de realitzar feines, no tenien la sobrecàrrega afegida de treball domèstic i de cura. Ara les coses han canviat i entrem en tensió. I ja per acabar, un article del Lancet sobre les millors pràctiques organitzatives, que potser algunes es presentaran aquí, per la igualtat de gènere en ciència i medicina. Deia, a l'agost de 2018, el president del Banc Mundial deia el capital humà, el potencial de les persones, dels professionals, és la inversió més gran a llarg termini que un país pot fer per la qualitat de vida i la prosperitat de la seva gent en el futur. Tanmateix, alertava, els líders i els professionals de la medicina, en l'acadèmia, en la pràctica de la medicina assistencial, continuen sense ser conscients i sense estar molt informats sobre la naturalesa, extensió i les barreres per la participació plena de les dones i de les minories en ciència i medicina a tot el món. La manca crònica, les dificultats en el reclutament, promoció i retenció de les dones en la ciència i la medicina es relaciona amb unes barreres sistèmiques, estructurals, organitzacionals, institucionals, culturals i socials per l'equitat i la inclusió. Per tant, torno a repetir, aquests premis crec que són un pas endavant en aquest camí per aconseguir unes organitzacions més humanes en què tothom estigui millor i pugui tenir una vida laboral i una vida familiar plenes
que sens dubte repercutiran tant en la seva satisfacció com en la seva salut, com en la qualitat de la feina que fan atenent als pacients. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, i ve el moment, doncs, hem esperat de l'entrega dels premis. Li demanaríem, si cas, a la Mercè, si per favor la Mercè Salvat de venir, que els entregarem. S'han presentat un total de 8 propostes en els premis. La veritat és que ha sigut difícil, però com veureu hem prioritzat uns per davant dels altres amb aquells barems que us hem ensenyat abans i, evidentment, els que no han sigut premiats tenen temps d'aplicar i tornar a presentar-se, perquè realment això no és una tasca d'un dia, no es fa d'un dia, és una feina que dura anys i tindrem molts anys per endavant per valorar-la. El guanyador de la primera edició dels Premis a les millors pràctiques en conciliació del sector sanitari en atenció primària ha estat el projecte de millora de la conciliació de la vida personal, familiar i laboral a l'equip d'atenció primària de l'àrea bàsica de salut d'Olot. I recull el premi el doctor Josep Lluís Nicolau Pasqual. Sí, el que volíem dir és que ara tens uns minuts per explicar una mica breument el teu projecte, el projecte que heu fet, perquè i el que no us hem comentat abans és que hem concedit 3 premis, però n'hi ha 2 que han quedat quasi bé empatats i hem donat 2 d'atenció primària perquè no hi havia hagut cap projecte d'altres àmbits i pensàvem que per començar estaria bé tenir o donat els 3 premis complets, ja que hi havia 2 d'atenció primària que pràcticament estaven empatats a punts. I aquest és el primer, doncs tens la teva paraula, Nicolau. Bona tarda, moltes gràcies pel premi. Estem molt contents, us vull agrair en nom de tota l'àrea bàsica d'Olot aquest premi. La veritat és que Olot és una zona on es viu magníficament, amb una qualitat de vida molt important, prop de mar i muntanya, però tenim el problema que els metges i altres professionals, sobretot metges, els hi costa venir si realment no ets d'allà. És una zona urbana, però una mica bastant apartada de les zones on té més densitat de població, com Girona, i sempre la gent té més tendència a tirar cap a les zones de ciutat. Llavors, som un centre on actualment tenim un dèficit de 3 metges, hauríem de tenir 3 metges més dels que tenim, però no tenim metges per omplir. Tenim jubilacions i sempre anem una mica a remolc de la captació. Per tant, ens hem d'intentar mostrar el màxim d'atractius possibles perquè convèncer els professionals que dubten de venir. Llavors, teníem molt clar que volíem tirar, després de la pandèmia a més es va agreujar, volíem intentar tirar algun projecte de millora i de conciliació, vam passar una enquesta a tot l'equip demanant quines motivacions o quines millores vèiem, i teníem clar que el tema de l'horari i dels divendres, en més especial, és un dels punts clau. Al CAP ja havíem dut a terme durant els anys, aprofitant les jubilacions, una transformació i una igualtat d'horaris matins i tardes de tots els professionals, i realment estàvem molt satisfets perquè havíem acabat amb les eternes discussions del metge de matí, el metge de tarda, el que jo soc de matí, tu de tarda, que això sempre genera malestar. I amb una igualtat d'horaris de matins i tardes entre tots igual, la veritat és que ha desaparegut aquest problema. Llavors, en aquesta enquesta va sortir que el que volien els professionals era tancar a les 5 de la tarda. Vam dir que això no era viable, ja ens hauria agradat, però no era viable. Llavors, el que vam tirar endavant va ser la proposta dels divendres, una setmana et toca matí, fas de 8 a 3, l'altra et toca de tarda de 1 a 8, llavors vam dir, el dia que et toca tarda farem de 10 a 5 i només 2 metges, som un equip de 16 al CAP Garrotxa, som 16 UVAs, que hauríem de ser 19, i al CAP d'Olot Nord són 4.
Llavors vam decidir que entre tots intentaríem fer una transformació d'agendes i concentrar l'activitat en trams de 8 a 12 al torn de matí i el de 1 a 5 els de torn de tarda amb l'activitat compartida de solapament, perquè tenim la limitació de l'espai físic i que només et tocava quedar-te cada 6-8 setmanes, segons la cadència, fins a les 8 de guàrdia i provar si només donant l'assistència de 5 a 8 només d'urgències, amb un mínim de professionals i el compromís de que assumien tot el que venia i que si hi havia algun problema tothom respondria. I la veritat és que després vam passar una enquesta 6 mesos després de començar a fer aquesta experiència i vam quedar sorpresos perquè un altre dels problemes que teníem era, com bé dèieu, la feminització. Cada cop som un CAP on tots els col·lectius, gairebé la majoria són dones. I ens trobàvem que hi havia molts permisos que et venien a demanar permisos de conciliació i et deien és que no em queda altre remei perquè tinc aquest problema, tinc l'altre. La veritat és que també dins del projecte també vam implantar el fet de la flexibilitat horària i el d'intentar trobar pactes de teletreball en alguns casos i ens va anar molt bé. I amb tot això ens vam trobar que 6 mesos després un 60% de l'equip considerava que aquest petit canvi, que semblava que no, que a nivell organitzatiu sí que és important i que implica d'allò, però un 60% consideraven que havia millorat molt l'ambient de treball, un 50% consideraven que la seva conciliació familiar amb aquest canvi només dels divendres havia millorat, un 16 inclús ens deia que haurien demanat algun tipus de permís per conciliació familiar i que no els havia fet falta perquè amb aquest canvi havia millorat la seva conciliació a nivell familiar i això ens va sorprendre, no? Perquè vam dir, ostres, no he implicat tampoc una gran, o sigui, sí de gestió d'agendes i de tot, però bueno, i llavors ens vam proposar que la nostra idea és fer aquest canvi, si es pot, fer-ho extensiu a altres èpoques de l'any, com Nadal, èpoques de festivitats, aquest estiu, igual per vacances i d'allò. I la veritat és que tenim que buscar estratègies per millorar la conciliació que no impliquin més recursos perquè no els tenim, però sí que a vegades amb reorganitzacions internes o una miqueta ser imaginatius pots acabar convencent aquell professional que dubta de venir al teu centre amb aquestes petites millores. Moltes gràcies. Sí, ara... Em sembla que me l'hauràs de passar tu, no? Bé, el segon és també d'atenció primària, és flexibilitat horària, una forma de captar i fidelitzar professionals del CAP Bornal a l'Hospitalet de Llobregat, de l'ICS Metropolitana Sud, i estan implicats tant el doctor Enric Gil Tovella, que em sembla que era qui el va dissenyar en un inici, però després, com va marxar, a la continuïtat la té la doctora Cristina Sanfulgencio. I és de justícia que pugin els dos, no?, i expliquin el projecte. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, sobretot, abans de res, donar les gràcies al Consell de Col·legis de Metges de Catalunya per aquest premi, per donar visibilitat a unes noves estructures organitzatives, donar les gràcies al que era el meu equip de direcció del CAP Bornal, el senyor Mayra Riaño, al senyor David Gómez, donar les gràcies a la Rocío, directora del SAP, a la senyora Yolanda Lai,
cap de recursos humans de l'EDAP, de la Metropolitana Sud, perquè va haver de tombar moltes creences de això no es pot, això no és legal. I gràcies al doctor Lluís Esteve, perquè en aquells moments havia creat el que és la plataforma Uneix de creació de projectes de forma àgil, que això ens va donar una gran empenta. Bé, us posaré en el context. El context és el Cap Gornal és un centre petit, 8.000 habitants, 5 metges, més el director que visita dia sí, dia no, i de sobte ens faltaven molts professionals. La qualitat dels professionals, alguns no eren metges de família i havíem de buscar professionals. I tothom sap que no n'hi ha i que la competència és ferotge. Per què han de venir al Cap Gornal si a 500 metres tenen un altre centre que està igualment organitzat, cobren el mateix, potser la població fins i tot és més suau, i això són tot reculls de premsa. No n'hi ha. Doncs agrair al doctor Lluís Esteve el tema de la plataforma Uneix perquè havíem de fer un projecte i vam dir què necessitem, què ens falta? Professionals. I vam començar a dir què podem oferir que ningú més ofereix. El salari no el podem tocar. La població és la que és. Els metges assignats són els que són. Podem canviar alguna cosa? El temps. El temps és tot. I el quadre del senyor Dalí, dels rellotges tous, per mi és la interpretació perfecta d'aquest projecte, perquè vam agafar el temps dels professionals, el vam concentrar, el vam retorçar a fi de donar-los una millor qualitat de vida, però no només als metges. Una condició sine qua non era fer-la extensiva a tots els professionals. Donava igual a l'estament, sigui d'atenció a la ciutadania, sigui d'infermeria, siguin metges. Teníem algun impediment que vam creuar els dits perquè només tenim un pediatre i dèiem, com el pediatre vulgui, no sé com ho farem, però vam tenir sort. A vegades la sort és necessària. Al mateix temps volíem aprofitar aquest projecte per comparar-nos. Si jugàvem amb el temps de les persones, seríem més atractius? Quina mena de professionals estem buscant? Aquests projectes de conciliació són per tothom? No ho sé. Jo en aquell moment no ho sabia i ho vam fer voluntari. Tothom es va pujar al carro? No. Però el que vam fer va ser amoldar-nos, ser tous. Vam trencar el temps, el vam fer tou, però el millor de tot d'aquest quadre és que el rellotge continua donant l'hora. I això era el més important. El centre havia de continuar. I què ens vam trobar? Arribant a una situació límit, que vam estar ja a punt de l'extenuació física dels professionals i de dir-los a les associacions de veïns haurem de tancar perquè ja no donem més de sí als 2 gats que quedem, perquè no érem ni 4. De sobte això va arrencar. I en menys de 3 setmanes teníem tots els metges aconseguits. I hi havia una condició per entrar aquí, que havies de ser metge de família. Per què? Perquè notàvem la diferència. Clar, si a més no vas a buscar metges, sinó dius que siguin metges de família, doncs sembla una mica agosserat. 3 setmanes, problema solucionat. Què vam trobar? Ens vam trobar un canvi en l'humor de les persones espectacular. Una sensació de pertinença espectacular, d'orgull, un mes abans sentir-se a l'últim de la cua a dir mira el que tinc jo i tu no tens. Perquè ells sabien que aquest model d'organitzatiu que es basa en concentrar les jornades laborals, aquí tothom fa les mateixes jornades laborals, però les concentrem. Vam arribar a fer models de 3 dies, treballo el dilluns, el dimarts i el dimecres, i me'n vaig. La gent està acostumada a treballar 5, descansar 2, doncs al Gornal treballaven 3 i descansaven 4. Quina sort, no? Però aquest model organitzatiu, en segons quin moment, et pot donar una feblesa. Però la gent et trobes que en aquesta situació es torna tan responsable i tan col·laboradora
perquè saben que si quan el centre està en dificultats no donen un cop de mà, això es trenca i perden el seu tresor. Doncs tothom remava de la mateixa banda. Ens vam trobar metges que no van voler canviar l'horari, metges amb un horari que treballaven 4 dies i sempre, quan fèiem una concentració d'horari, fos a l'estament que fos, intentàvem que el seu descans setmanal fos el més llarg possible. Per nosaltres era principal que la gent, quan se n'anés, pogués desconnectar. I quan tornaven, eren uns altres. Fa poquet els han fet una revisió, perquè jo ja no hi soc aquí. Vaig deixar, quan això ja va començar a rotllar, jo vaig tenir la sensació que la meva feina ja estava feta. I fa poquet els han fet una revisió i em deien abans d'entrar, és que ens feien la revisió i el noi que ens feia la revisió mèdica deia, en aquest centre no sé què passa, tothom és feliç. Clar, et sorprens, perquè és aquí on trobes les diferències. Aleshores, amb tot això es pot mantenir en el temps, sempre que ells vulguin. Han hagut de modificar-lo? Sí, perquè això és tou i és dinàmic. Vol dir que potser en una època de l'any poden treballar 3 dies a la setmana? Sí. I un altre moment han de treballar 4. Administratius, què et trobes? Administratius amb 30 anys d'experiència que mai han treballat un divendres a la tarda i de sobte te'l trobes treballant un divendres a la tarda. Això enriqueix molt el servei d'atenció a la ciutadania, perquè l'experiència que tenen aquelles persones és espectacular. I de sobte estan allà treballant a la tarda. Per què? Perquè és que el dilluns no hi treballo. És per això. Es van acabar els problemes d'aquest pont a qui li toca. A mi m'han dit, no, aquest pont jo no el faré. I això és que tinc 52 a l'any. Que tens 52 anys, 52 ponts l'any, sí. Aquest no em cal. Aleshores, es va millorar el compromís, es van millorar els resultats assistencials, se'ls va fer una enquesta a la població, van millorar les enquestes de satisfacció amb la població, fins i tot ens van donar un premi, les pròpies associacions de veïns, i el personal content. Crec que ho vam aconseguir. Moltes gràcies. Sí, no, ja. El següent premi, que és d'atenció hospitalària, és per el projecte Metodologia de desenvolupament d'un pla estratègic sota el paradigma de la conciliació del Servei de Pediatria de l'Hospital General de Catalunya a Sant Cugat del Vallès. I recull el premi la doctora Carme Climent Morales. Bueno, haig de dir que havíem d'estar aquí recollint el Premi 4, que m'han deixat aquí tirada, perquè és un premi que no és el meu premi, és un premi de tot l'equip de pediatria i llavors posaré a presentar-ho, però que sapigueu el primer de tot que no havia d'estar jo sola aquí. Llavors, el projecte es diu Metodologia i desenvolupament d'un pla estratègic sota el paradigma de la conciliació, però abans de presentar-lo, de començar, volia donar les gràcies al Consell de Col·legis de Metge de Catalunya per aquest reconeixement a l'equip de pediatria i al projecte que estem realitzant. Una gran part de l'equip la tenim aquí present amb nosaltres, que clar, com bons pediatres, bons pares i bones mares hem vingut acompanyats i molt ben acompanyats. I altra part estem aquí, som part del servei de pediatria.
Al servei de pediatria tenim residents de pediatria, residents d'infermeria, estudiants, i una mica perquè us feu la idea de la magnitud del nostre servei, tenim més o menys unes 55.000 urgències pediàtriques a l'any, unes 53.000 visites de consultes, unes 2.300 altes a hospitalització i assistim uns 1.700 parts anuals. Quan vam veure aquesta convocatòria vam dir, hombre, això estem treballant nosaltres, o sigui que com a mínim ens hem de presentar, a veure què passa, no? Però ens vam sentir molt identificats, la veritat, amb el projecte. No? I us explicaré una mica què és el que estàvem treballant fins ara. Des de febrer de l'any passat, tot el que és el servei de pediatria, vam començar a dissenyar el nou pla estratègic que es diu Pediatria 2.0. Llavors vam determinar 5 línies estratègiques que són Atenció 2.0, que engloba tot el tema de protocols, guies terapèutiques, etc. Superació, que inclou formació i investigació, innovació, tots els nous projectes, sostenibilitat, que és l'última, tot el tema de relacions externes, web, etc. I per mi la més important, que és personalització 2.0. El que vam fer amb això és que no podíem implantar un pla estratègic que vingués de dalt. Vam dir, hem de treballar-ho entre tots. Llavors ens vam dividir tot el servei en grups de treball, cadascú va triar aquella àrea amb la que es sentia més identificat i més motivat i tots vam començar a treballar, vam estar i continuem treballant des del febrer fins ara. No? Fem més o menys unes 2 o 3 reunions mensuals a primera hora del matí i ens dividim per grups per treballar tot el tema del pla estratègic. Com jo us deia, per mi el més important és aquesta línia, la línia de personalització 2.0, i el que tracta és de millorar les relacions personals entre l'equip, l'ambient laboral i sobretot la conciliació. Moltes vegades hem escoltat i diem la importància que té la humanització dels nostres pacients, dels nostres nens, en el nostre cas, dels nostres usuaris, però a vegades pensem poc en la humanització dels nostres professionals i per nosaltres això era molt important. Una mica el cronograma del projecte va ser el que us explicava, era la fase inicial, després vam implementar totes aquelles accions que s'havien establert dintre del pla estratègic, entre les quals hi havia entrevistes personals, això era molt important, aquesta comunicació fluida entre els comandaments intermitjos i els nostres professionals per saber quin moment vital tenien, quines eren les seves necessitats i intentar amb tot això adaptar horaris, posar en marxa projectes nous com per exemple l'Hospital Digital per afavorir el teletreball d'aquelles persones que es podien beneficiar. Hem arribat a fer moltes coses, entre elles, i la tenim aquí, per un moment molt complicat de guàrdies a neonats, vam habilitar una habitació a l'hospital perquè pogués venir la nostra pediatra que s'acaba d'incorporar de la baixa maternal amb el seu marit i el seu bebè a fer les guàrdies allà i els teníem allà perquè pogués conciliar, pogués lactar, etc. Al final vam fer un qüestionari d'avaluació, que és la fase final, i aquest és molt curtet, no em vull enrotllar gaire, però els resultats vam obtenir 45 respostes i això és per mi una de les coses més importants. L'NPS valora la lleialtat dels usuaris i en aquest cas la pregunta era molt definida i els preguntàvem als nostres professionals si ells recomanarien el servei de pediatria a amics, companys, familiars, pediatres, tenint en compte exclusivament el tema de la conciliació familiar. I vam veure que més de la meitat del nostre servei van puntuar entre un 9 i un 10 en aquest sentit el tema de la conciliació. Com a tret original del nostre projecte, destaquem que el nostre pla estratègic reposa sobre el paradigma de la conciliació. La conciliació és una premissa compartida. És un projecte de tots, totes les idees són escoltades i es fomenta moltíssim la participació i la pandèmia i la crisi actual dels professionals són una oportunitat. Ens fan pensar sense preconceptes. I ja per acabar, no em vull enrotllar més, dir que prioritzar la conciliació ha tingut un impacte molt positiu dintre del servei. Vull destacar la importància dels comandaments intermitjos per vetllar per cada un dels nostres professionals a l'hora de conciliar i la part desenvolupada del pla estratègic ha estat molt ben rebuda pels professionals. Acabo amb aquesta foto informal, però és per dir que estic molt orgullosa del meu equip, que està en gran part aquí, i novament moltes gràcies a tots. Bé, doncs,
moltes felicitats a tots els premiats, enhorabona, i per clausurar l'acte ha vingut la Mercè Sagat, de la secretària del Departament de Salut. Gràcies per estar aquí. Bona tarda a tots i totes. Agrair al Consell de Col·legis, al doctor Pedrosa i a la doctora Bisba, que em van convidar a ser aquí aquesta tarda en aquests primers premis de les millors pràctiques de conciliació al sector sanitari. És per mi una alegria ser aquí per molts motius. Un, per haver sentit com explicàveu des de l'atenció primària d'Olot, des del CAP Gornal, des del Servei de Pediatria de l'Hospital General, com explicàveu les iniciatives i els projectes que heu dut a terme, però sobretot com exposàveu els resultats que ha tingut la satisfacció dels treballadors, la satisfacció dels usuaris i com això dona resultats en salut. Per tant, contenta per això, contenta de veure aquest auditori on hi ha canalla i, si m'ho permeteu, contenta de l'hora que se celebren aquests premis. Que uns premis de tarda a 5:15 de la tarda no és usual i hauria de ser-ho. Llavors, de nou, felicitar a totes les 8 iniciatives, en especial als premiats. Aquests premis que ara hem pogut donar posen en valor projectes que s'estan treballant al nostre sistema, que impulsen tot tipus de mesures de conciliació adreçades als professionals de la salut i serveixen per promoure bones pràctiques en aquest àmbit. Tenim el convenciment que conciliar la vida professional i personal augmenta la satisfacció dels professionals, millora i preserva la seva salut física i mental. Ens deia abans la doctora Bisba que la insatisfacció va augmentant enquesta rere enquesta, any rere any. Per tant, hem de veure com la conciliació pot pal·liar, que sigui una mica, aquesta insatisfacció. A més, la conciliació és un element cabdal que ha de permetre la fidelització i la captació de professionals, com hem vist amb les iniciatives que heu explicat. És important aquest reconeixement als centres sanitaris i als professionals que promouen tot tipus d'accions innovadores per trobar aquest equilibri entre la vida familiar i professional. Actualment, ens trobem en una societat on tant homes com dones demanen més flexibilitat a la feina per poder conciliar tots els àmbits. Des de la Generalitat fa anys que treballem en aquest sentit. A partir del 2019 es va posar el focus en crear una comissió interdepartamental per a la reforma horària amb l'objectiu de treballar mesures de racionalització i nous usos dels temps. Hem de tenir en compte, com s'ha dit anteriorment, que les noves generacions tenen valors diferents i el concepte de feina i dedicació laboral ha canviat, on el punt clau ara és assolir objectius o resultats. A més, la vida personal ha adquirit especial importància i les persones estan menys disposades a sacrificar-ho tot en benefici d'una dedicació gairebé exclusiva a la feina. Tenint en compte que el sistema sanitari és un sistema que donem atenció al ciutadà 24 hores, 365 dies l'any, que els professionals sanitaris s'han de formar i que prioritzem el benestar dels nostres pacients, cal un esforç en trobar mesures com les que heu explicat avui. No cal dir que els beneficis de l'aplicació de mesures de conciliació que han estat analitzats, ens explicàveu abans, no és un benefici individual, sinó que és un benefici col·lectiu. No parlem només de conciliació de vida familiar i social, sinó que la conciliació per si mateixa també comporta motivació i millora de la productivitat. És imprescindible tenir en compte que les mesures de conciliació afavoreixen les persones que les assumeix. I avui, les persones que les assumeixen les tasques de cures són principalment les dones. Per tant, més enllà de la conciliació, hem de fer també mesures de corresponsabilitat. Les dones ens hem incorporat al mercat laboral des de fa dècades. Ara cal que els homes s'incorporin a les tasques de cures. Cal que homes i dones compartim totes les esferes de la vida, professional i privada. I són precisament les polítiques de conciliació i corresponsabilitat les que milloren la salut de les persones perquè milloren el seu benestar. En l'últim conveni que vam aprovar de negociació col·lectiva del Siscat es van incorporar perspectiva de conciliació i perspectiva de corresponsabilitat i l'objectiu és que aquests homes també s'hi acollin en aquestes iniciatives. Farem també que ara, en el conveni que s'està negociant de l'ICS, també una part important més enllà
les mesures salarials, de tota la resta de mesures, també hi hagi mesures dedicades a la conciliació i a la corresponsabilitat. Per acabar, només em queda animar-vos a continuar treballant en aquestes línies. Agrair al Consell i a tota la seva Junta que donin visibilitat als projectes, als professionals i a les organitzacions compromesos en la conciliació que continuïn fent-ho. I desitjar que aquesta primera edició sigui la primera de moltes que puguem ser aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies.